Parc Vallès viurà en els propers mesos una reordenació que li permetrà guanyar 12.000 metres quadrats de superfície comercial, ara destinada a oci i serveis. És tota la zona de petits locals contigus en façana els aparcaments, l'antic càrting i tota la pastilla del gimnàs Virgin Actif que va tancar les portes fa pocs mesos. La direcció de Parc Vallès encara no pot confirmar la vintena de noves marques que s'instal·laran al complex comercial. Per guanyar espai comercial, el cinema cinesa reduirà el nombre de sales de les 24 actuals a 19 i alguns locals de restauració s'estan traslladant a la plaça central amb la intenció que aquesta concentri tota l'oferta gastronòmica. Per obtenir la llicència d'obres i activitats, Parc Vallès va signar a finals d'any un conveni amb l'Ajuntament on l'empresa privada es compromet a invertir 260.000 euros en millores a mobilitat i poder fer el canvi d'ús d'òssia comercial complint amb la llei catalana. Entre aquestes actuacions, algunes ja executades, hi ha la millora dels accessos a peu, l'ampliació dels carrils bici la senyalització de passos de vianants, l'increment d'aparcaments per a bicicletes o la instal·lació d'un semàfor a l'accés des de la carretera de Rubí, entre d'altres. A més d'aquesta inversió, Parc Vallès haurà de pagar cada any 30.000 euros a l'Ajuntament per reforçar el servei de bus, sobretot els caps de setmana. Aquest és un dels temes que s'ha tractat aquest divendres a la Junta de Govern Local. També s'ha aprovat sol·licitar una subvenció a l'Institut Català de l'Energia per la instal·lació d'un punt de recàrrega ràpida per a vehicles elèctrics a l'exterior de l'edifici Glòries permetent carregar el 80% de la bateria en 20 minuts. A la ciutat ja hi ha diversos punts, però són antics i requereixen moltes hores per a la càrrega. el govern municipal s'ofereix com a mediador davant la demanda per presumptes injúries i calúmnies presentada a títol personal per 15 agents de la policia municipal contra la regidora de la CUP a l'Ajuntament de Terrassa arran d'una intervenció de Maria Sirvent en el ple de juliol de l'any passat. L'alcalde confia que les dues parts arribin a un acord en l'acte de conciliació previst pel dia 22 de gener als jutjats de Terrassa. L'equip de govern vol defensar l'honorabilitat de tots els treballadors i treballadores municipals i afirma que els ha de protegir de presumptes atacs. L'executiu també vol donar suport a la llibertat d'expressió, sempre que s'exerceixi des del més absolut respecte. Des del govern i des de la candidatura d'Unitat Popular, se subratlla que la Garella l'han interposat una quinzena de a títol personal, que en cap cas representen el cos de seguretat municipal. La CUP ja fa temps que qüestiona el model policial a la ciutat i sobretot treballa per dissoldre el grup d'intervenció especial. L'equip de govern està ultimant la redacció del nou pla director de la policia municipal. Per la seva banda, la CUP no ha rebut cap informació de l'executiu municipal i afirma que continuarà treballant per redefinir el model policial. Diverses entitats socials com Solidaritat Antirepressiva de Terrassa, Alerta Solidària i Arran Terrassa han emès un comunicat donant suport a la regidora de la CUP i instant els agents implicats a retirar la denúncia. El grup municipal i la regidora també estan rebent mostres de suport de diverses entitats i formacions polítiques a través de les xarxes socials. Ciutadans retreu l'alcalde Jordi Ballart que no hagi fet ni un sol pas per celebrar una consulta ciutadana sobre el model de gestió de l'aigua quan l'actual concessió a mina d'aigües de Terrassa acaba el 31 de desembre. Aquest procés de participació el dui el PSC al seu programa electoral. La formació taronja creu que les més que probables eleccions al Parlament del 6 de març haurien estat una bona data per la consulta. I és que, segons Ciutadans, per tenir una alta participació, la consulta hauria de coincidir amb alguna convocatòria d'àmbit més general. Les eleccions generals al maig, si també segueixen de repetir, són una altra oportunitat. Ciutadans segueixen-se a posicionar-se sobre com s'ha de gestionar el servei de l'aigua, si ha de seguir en règim de concessió a la mina o en una altra empresa, o bé s'ha de municipalitzar. Troba que primer s'ha de decidir quines propietats de qualitat duresa i gust volem de l'aigua i en funció d'això, busca qui ho pot fer millor. Els taronges també lamenten que tampoc no s'hagi constituït la comissió de l'aigua. Ja tindriem que tenir a fecha d'avui pues eh què pregunta o què preguntes eh tendrien que formar part de esa consulta o enquèsta eh i evidentment perquè se tiene que aprovar en un pleno i con majoria absoluta i plantearlo en el Consejo de Ministros, que és com es fan les coses, és com es fan les coses, bé. Otra cosa és es que el Sr. Ballar pos pues, fer una una pachanga, insisto, eh, en un procés de cartón pedra, con urnes de cartón pedra a la porta de l'ajuntament. Ciutadans qüestiona l'article que l'alcalde va penjar al seu web la vigília de Reis en què fa públics els seus desitjos pel 2016. Un cop més, retreu al PSC, que hagi format govern en Convergència i Unió quan tant ha criticat els nacionalistes per les retallades en educació i sanitat. També lamenta l'adhesió de Terrassa a l'Associació de Municipis per la Independència com a concessió a Siu per mantenir l'alcaldia. Eh, tenim... Els bombers de Terrassa i el banc de sant i teixits de la Catalunya Central i el Vallès Occidental tornaran a organitzar la jornada Acompanya els bombers a donar sang. La segona edició d'aquesta iniciativa solidària es farà el dissabte 12 de març. Així li han explicat a l'alcalde Jordi Ballar aquest divendres al matí en una trobada a la seu d'alcaldia, on també ha estat present el tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol. Jordi Moreno, cap dels bombers de Terrassa, i el doctor Ramon Salines, en representació del Banc de Sang, han explicat a l'alcalde l'objectiu d'aquesta jornada, poder aconseguir majors donacions en el primer trimestre de l'any. I és que després de les festes nadalenques i de Setmana Santa, les reserves de sang es troben en nivells mínims i s'han de recuperar. La primera edició d'aquesta iniciativa va aconseguir que 150 terrassens donessin sang. La sala de premsa de l'Ajuntament es va habilitar per acollir la instal·lació d'una unitat. L'èxit va ser tan inesperat que es va haver d'instal·lar una segona unitat a un altre espai. Durant la jornada al Raval de Montserrat va ser l'escenari de diverses activitats organitzades amb la col·laboració de nombroses entitats, com una tabalada del Bitxo, del Torrent Mitxer, una cercavila, concerts de jazz o una actuació sardanista, entre d'altres. Improcan és una associació pel benestar animal nascuda a Terrassa fa dos anys. Aquest dijous a la tarda, una delegació de la Junta Directiva de l'entitat s'ha reunit amb l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, acompanyat del tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Mar Armengol. Durant la trobada, la presidenta d'Improcant, Susana Villanueva, ha presentat a l'alcalde l'associació i els seus projectes. L'entitat, sense ànim de lucre, va sorgir amb l'objectiu de millorar la convivència entre gossos i ciutadans i conscienciar la ciutadania sobre les obligacions i la responsabilitat que comporta tenir un animal de companyia. A més de realitzar activitats, com ara desfilades canines per promoure l'adopció, també treballen contra l'abandonament i maltractament de gossos a la ciutat. Els representants d'Improcan han demanat a l'alcalde millores al Centre d'Atenció d'Animals Domèstics de Terrassa i un espai per poder treballar-hi. La seva presidenta també ha explicat a Ballar els problemes que hi ha a la ciutat amb la llicència dels mal anomenats gossos potencialment perillosos, una llicència que va lligada únicament al propietari, el que impedeix que en època de vacances una altra persona pugui passejar l'animal. L'entitat considera que no hi ha gossos perillosos, sinó amos irresponsables, i que aquests animals, especialment les femelles, són explotades a l'hora de criar en negocis particulars i legals. Des d'alcaldia s'ha escoltat les demandes i s'ha acordat establir un mar per treballar amb l'entitat pel benestar dels animals de Terrassa. romandrà oberta a la sala general amb tots els serveis de la biblioteca i el servei de préstec fins a les 12 de la nit. Moltes gràcies. La Biblioteca Central allarga fins a finals de mes el seu horari habitual per facilitar un espai d'estudi i consulta en època d'exàmens. L'equipament amplia l'horari a partir de dos quarts de nou i no tancarà fins a mitjanit. Dos professionals de la casa tindran els usuaris en el servei de biblioteca, connexió wifi, internet i el servei de préstec de documentació no s'obre sala d'estudi exclusivament només perquè els estudiants vinguin a, a fer estudiar, sinó que continua el servei de biblioteca. Hi ha servei de préstec, hi ha servei d'internet, hi ha servei de wifi, hi ha una bibliotecària que respon servei d'informació, eh, per tant, obert estudiants principalment per la qüestió d'honoris i perquè són períodes pròxims a exàmens, però qualsevol persona que passi pel carrer, que vagi a la biblioteca oberta, que vulgui entrar, llegir una estona, agafar una novel·la, fer el préstec, ho podrà fer igualment. I això és el que diferencia el servei que ofereix la Biblioteca Central aquí a Terrassa a altres biblioteques que ofereixen aules d'estudi. La mesura s'ha pres arran que el ple acordés una proposta d'Esquerra Republicana Moviment d'Esquerres per ampliar l'horari de la BCT en resposta a una llarga reivindicació de les joventuts republicanes i que ha estat ben rebuda pels usuaris. Nosaltres, els universitaris, ara mateix d'aquí i uns dies tenim els examen i la, sempre utilitzem la biblioteca i com sempre tanquen a les 8 i mitja, Gracias a la ampliación de horario, donde podemos estar en a casa, donde nos distrayemos, otras cosas, y aquí podemos aprovechar más el Teams. Así que a mí me sembra muy correcto que lo así. Yo venía siempre a esta biblioteca y siempre estaba cerrando temprano, mientras que en Barcelona, cuando me desplazo a Barcelona, cierran mucho más tarde las salas de estudio. ¿no? Y en este caso, esta biblioteca eh, va a mantener todos los servicios abiertos: es decir, salas para poder conectarse a Internet, préstamos de libros, así que está genial. Me parece que hacía falta ya que ampliaran este horario. Ara fa 10 anys ja es va implantar aquesta mesura a finals del segon i tercer trimestre del curs al vapor universitari per facilitar als estudiants la preparació dels exàmens. El 2009 també va obrir les seves portes de nit, la Biblioteca Central i les de la Maurina i Sant Pere Nord. Finalment es va deixar de fer en no haver-hi una gran demanda d'aquest servei. Ara i durant aquest mes la Biblioteca Central estarà oberta fins les 12 de la nit. Una trentena de representants i simpatitzants de la candidatura d'Unitat Popular, la CUP, amb la seva regidora Terrassa al capdavant, s'han concentrat aquest dijous al vespre davant l'Ajuntament per demanar al president en funcions, Artur Mas, que desencalli el procés i es retiri per ser investit. Amb crits i l'etiqueta a la xarxa de Mas deixa pas, els manifestants s'han decantat perquè sigui l'actual candidat de Junts pel Sí, qui renuncia a ser investit, signar l'acord amb l'esquerra independentista i evitar així la convocatòria de noves eleccions. Un fet que la coalició de partits, entitats i persones independentistes que van guanyar les eleccions del 27 de setembre descarten. Sota l'etiqueta Volem Acord, l'Assemblea Nacional de Catalunya havia convocat els ciutadans catalans a concentrar-se davant els seus ajuntaments per pressionar la reunió dels representants independentistes al Parlament i pactar la investidura de l'actual candidat, una concentració que a les comarques de Barcelona s'ha agrupat a la plaça Sant Jaume de la capital. Aquest dijous tots els sectors sobiranistes s'han reunit per arribar a un acord abans de complir-se el termini per investir el president de la Generalitat sorgit de les passades eleccions. Fins dilluns hi ha temps per saber si s'arriba a un acord i s'evita la convocatòria de noves eleccions per al mes de març. Per un dia, l'activista social, exemple d'altruisme i solidaritat a Terrassa, Carmen Aguilar, ha estat la protagonista. Aquest divendres a la tarda, la medalla d'honor de la ciutat i terrassenca de l'any ha fet entrega de més de 12.000 euros a la Fundació Prodis. Sabiendo que son para estos chicos, pues todo el mundo colabora. Sobre todo Can Anglada, eh? Can Anglada es solidaria y yo estoy muy contenta. Hace muchos años que lo estoy haciendo y cada año amplio el, el teatre, eh? ja està, que estic molt contenta. Cuidant a malalts i aquest nano de paràlisi cerebral, i, bueno, i ajudo el que puc, ja fa 65 anys que ho faig. Bueno, vés començar de 15 anys i tinc 80, ja està bé, no? Es tracta de la recaptació del tradicional festival benèfic que cada any organitza i que aquest passat 29 de novembre es va fer al teatre principal. En aquesta ocasió s'hi ha sumat els beneficis del sorteig d'una panera i de la sessió del seu valor per part del guanyador. Una ajuda molt important, evidentment, aquesta... Totes són molt benvingudes, però aquesta ens fa una especial il·lusió doncs, perquè ens ve de mans de la Carmen i de tot el barri de Can Anglada. Per prodis que suposa, sempre ens en falten, no? I en aquests moments estem engegant projectes de canvis de centres residencials i a part de les obres que hem hagut de fer per adaptar-ho, doncs els hem d'equipar tots de mobiliari, d'electrodomèstics, doncs en concret aquesta ajuda tindrà un destí molt específic doncs, per, per, aquesta, per aquests projectes que estem fent ara, no? L'acte s'ha fet a l'establiment d'Ori d'Ori de Can Anglada i han assistit representants dels veïns del casal d'Avis i dels comerciants del barri, habituals col·laboradors de Carmen Aguilar. La regidora del districte, Lluïsa Melgares, ha destacat la trajectòria de la terrasenca d'origen andalús en l'assistència a malalts en tasques solidàries i la col·laboració constant amb la Fundació d'Afectats en Paràlisi Cerebral. El Terrassa arrenca la segona volta de la lliga rebent diumenge l'Europa en el segon partit consecutiu a l'Olímpic. Els escapulats són un equip de mal record per als agarencs d'aquesta temporada, ja que el nou Sardany, els de David Pirri van encaixar un 5 a0. El tècnic del Terrassa assenyala que no hi ha aires de revenja i confia que el seu equip competeixi com ho va fer davant el Prat. Animo de revanxa, no? Animo de... Revancha, no. Animo de... de plantarle más cara. Son cerca de 5 o 6 meses de trabajo y esperemos que se vea la evolución de un equipo y, y de otro. Eh, ánimo de revancha nunca en el fútbol, siempre existe, nunca debe existir, pero hacer un buen partido y sabemos que es un equipo muy muy bueno, hecho para estar entre los cuatro primeros por presupuesto y por jugadores. Y bueno, un poco como el Pratt, eh, intentar competir y, y competir y ponérselo difícil. El Terrassa és 9è, amb 28 punts, a dos de les places de play-off descents, mentre que l'Europa és de 0, amb 26. Els d'Albert Poc, després d'una trajectòria irregular, encadenen tres victòries en els últims quatre partits. La darrera, al camp del Granollers, per 2 a 3, després de remuntar un 2 a 0 en contra. La gran atracció per aquest partit serà Víctor Merchan, que podrà debutar en el seu retorn. No així el brasiler Filipe i el colombià Joan, que no tenen encara la documentació. David Pirri, pero, espera afegirle a un Davante en aquel mercado de Yo espero que sí, espero que sí, que así sea, pero bueno, la directiva y Sergio Montero están trabajando y aún queda bastantes días y esperemos que, que sí. Así lo deseo y así espero un 9 que, podamos, que pueda finalizar todas las ocasiones o, o, o lo que generamos. Xele y Carles Güell tornan a la convocatoria después de cumplir un partido de sanción. No hi seran davant l'Europa Marc i Pau per lesió, Òscar Hernando sancionat per acumulació de targetes, ni Samu per problemes laborals. Israel Gómez Hernández serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Mega-Àsia, centre especialitzat en productes per la llar, és el nou patrocinador de la samarreta del primer equip del Terrassa Futbol Club. Aquest divendres s'ha fet la presentació d'aquest acord pel que resta de temporada, però ampliable a la propera si totes dues parts avaluen favorablement com han anat aquests primers mesos. Els jugadors Javi González, Marc Villayosana i el porter Dani Barragán s'han prestat com a models. El conveni inclou una partida econòmica de Mega-Àsia i descomptes pels socis del Terrassa amb productes per la llar, a canvi, el Club Agarenc col·locarà tanques publicitàries a l'Estadi Olímpic, entre d'altres accions promocionals. El president del Terrassa, Jordi Cuesta, es mostra satisfet d'aquest acord perquè demostra que el teixit empresarial de la ciutat comença a confiar en la nova junta directiva avui està present aquí amb un empresari de la ciutat i que s'adreci a nosaltres perquè vol fer publicitat i ens digui, evidentment, que té molta il·lusió i que ha escollit el primer equip de la ciutat i que havia vist el que havia passat per la premsa, perquè ell posa publicitat a la premsa, que havia passat tot aquest període complicat i veu que hi ha un canvi de tendència i s'adreça a nosaltres, ens omple d'orgull, evidentment, eh? il·lusionats. Que l'hem fer un poc de... que, que, que la, la gent que no coneix un poc y hemos puesto la, el fútbol, hemos estado intentando hablar con el señor Jordi y con el fútbol club, ¿sabes? Y queremos poner ahí y, y así trabajamos para que nos trae un poco, levanta un poco de nuestro el, el negocio y sigamos que, que junta el año que viene también. Davant l'Europa, la plantilla del Terrassa ja estrenarà la samarreta amb el nou patrocinador. Feia una temporada i mitja que no en tenia cap degut a la crisi institucional que va viure l'entitat. Megàcia compta amb dos centres de la ciutat, l'ubicat a l'Avinguda del Vallès, els antics Magatzem Serra, i un altre al carrer Ciutat Real, a la Grípia. El Club Natació Terrassa ha sumat aquest dijous la primera victòria a la Copa Catalunya de Baterpolo després de derrotar el Sant Andreu per 10 a 8. El conjunt de Dida Covacho, que recuperava per aquest partit Ricard Alarcón, Álvaro Granados i Oriol Rodríguez, ha dut l'iniciativa al llarg de tots els quarts. El primer, però, ha estat força equilibrat amb empat a dos final, però a partir del segon els agarencs han obert una petita escletxa. Un parcial de 3 a 0 amb gols d'Òscar Aguilar, Agustí Periques i un penal transformat per Álvaro Granados ha situat els 5 a 2. El conjunt entrenat per Xavi Julià ha retallat distàncies a banda del descans amb una diena de bufill. A la represa, el Natació ha acabat amb la resistència visitant, amb dos gols d'Àlex de la Fuente i Granados. Aquesta diferència ja ha estat insalvable pel Sant Andreu, que ha acabat maquillant el marcador en els darrers minuts. I nosaltres aquest partit la veritat és que no, no, no ens hem plantejat, eh? no l'havíem preparat, nosaltres estem, continuem preparant per, per quan tornem a, a la Lliga, i bueno, doncs sí, esperàvem que, que fos un, un partit així igualadet, perquè sabíem que ells tenien una sèrie de baixes, igual que nosaltres també la tenim, però bueno, el partit una miqueta que ens esperàvem. Amb en aquest triomf, els de Covacho mantenen les opcions de classificar-se per la fase final que es disputarà la setmana vinent. Per aconseguir-ho, ha de guanyar aquest dissabte el Rubí a domicili i esperar que el Sant Andreu perdi amb el Sabadell. No. L'hoquei salt agafa el protagonisme de l'herba durant les properes setmanes. Aquest divendres ja arrenquen els primers partits del Campionat de Catalunya Masculí, que viurà durant el cap de setmana les tres primeres jornades d'aquesta competició, tant al pavelló de l'Atlètic com al de la gara. Al grup 1 el formen el vigent campió, l'Atlètic, que tindrà com a acompanya d'aquesta primera fase dos equips més de la casa, Vallès Esportiu i Atlètic 1952, a més de la gara 1935. Ha causat baixa l'EHC, que s'ha retirat. El protagonisme garenc està també present al grup 2 amb Club Agada, Club Deportiu Terrassa i Les Fonts. Els altres dos equips són Júnior i Futbol Club Barcelona. El divendres 15 de gener i el dissabte 16 es disputaran les dues darreres jornades de la fase de grups que determinaran els dos equips classificats per la final. Aquesta tindrà lloc el diumenge 17 a la 1 de la tarda al complex municipal Europa Gurnal de l'Hospitalet de Llobregat. El campionat de Catalunya femení el juguen un total de sis equips el campió de la passada edició, l'Atlètic, la Gara, el Club Deportiu Terrassa, el Júnior, el Castell de Fels i el Futbol Club Barcelona. Tant dissabte com diumenge jugarà una doble jornada, mentre que el dissabte 16 es disputaran les dues semifinals. La final femenina serà el dia següent també a l'Hospitalet, però a partir de tres quarts de 12 del matí. Tant la competició masculina com la femenina no podran comptar amb els jugadors internacionals que estan concentrats en les seleccions absolutes de cara a seguir preparant la seva participació pels Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. L'edició número 42 del Premi Ciutat de Terrassa de Teatre ja és en marxa. Aquest diumenge arrenca una nova edició del certamen teatral i ho farà amb el drama d'Arthur Miller, mort d'un viatjant, a càrrec de l'Associació Teatral al Partiquí de Barcelona. La trama de l'obra gira al voltant d'un viatjant somiador, alié a totes les dificultats que la vida li planteja i d'un somni americà que no va resultar com el protagonista havia previst. Aquesta serà la primera representació de les 11 obres previstes, una de les quals fora de concurs, que es veuran durant cada diumenge fins a finals de març, sempre a les 6 de la tarda a la Sala Crespi del carrer Major de Sant Pere. L'edició número 42 del Premi de Teatre que organitza el Casal de Sant Pere acull les millors companyies de teatre no professional de Catalunya que aporten tot tipus de gèneres teatrals. La comissió lectora del certamen ha hagut de triar d'entre les 37 obres presentades i escollir finalment 11, totes elles de grups que no van participar l'any passat. Nosaltres intentem que no repetir companyies, és a dir, que les companyies que, fa, que han vingut l'any passat no repeteixin i aquest any no repeteix cap companyia de l'any passat. Que ens trobem amb un, amb un cartell que són companyies d'un nivell doncs, fantàstic i a més Bueno, tenim la sort doncs, que moltes s'estrenaran a aquesta ciutat nostra, que també està bé. Aquesta edició manté els premis als tres millors muntatges dotats amb 400, 300 i 200 euros, a banda de la resta de reconeixements del públic i els millors actors i directors. Es mantenen també els preus de les localitats. Des de fa deu anys, les entrades costen 10 euros, i aquesta edició contempla descomptes per a estudiants i grups de 4 euros. Com anys anteriors, socis i jubilats paguen 8 euros. E